llibertaris trencaven el protocol, perquè per damunt del protocol, encara que hi hagin tocat els segadors, hi ha la llibertat. I no podíem faltar de donar la paraula a la nostra invitada d'honor del dia, Carme Forcadell. Gràcies, Pere. Alcaldes, regidores, regidors, amics i amigues. Per a mi, ser avui aquí és un plaer i és un honor. Són les dues coses. Abans es parlava que Prats de Molló, és una vila acollidora. És una ciutat de memòria. És una ciutat solidària. Però jo diria també que la seva gent és extremadament generosa. Extremadament generosa. I n'hem tingut moltes proves. S'ha parlat de la casa de Macià. Macià va estar aquí, acollit. I després van acollir els milers i milers de refugiats. I després, una altra vila de Catalunya Nord, Elna. Quantes dones republicanes van poder tenir els seus fills en allà? Més generositat. I després, Quico Sabater, un combatent antifranquista, un llibertari. I també vull recordar que Prats de Molló va ser la primera ciutat, poble, que va posar un carrer al nom de Muriel Casals. La primera va ser Catalunya Nord. La primera. I és veritat el que l'alcalde us ha dit. Quan jo vaig venir aquí l'any 2016, ell em va dir: no pateixis, que si passa alguna cosa, aquí sempre tindràs casa teva. Aquí podràs venir sempre que vulguis. Això és generositat. Això és generositat. Aquí existeix una frontera política que l'han posat els estats, però no hi és frontera geogràfica, ni és frontera humana, ni és frontera lingüística. I no ho serà mentre els del nord i els del sud vulguem. Ho heu de tenir molt clar. No serà frontera mentre ni els del nord ni del sud vulguem. Abans el Pere ha dit: els indults no serveixen. És veritat. Els indults no serveixen. Perquè els indults, evidentment que personalment són molt gratificants per nosaltres i les nostres famílies, però no solucionen el conflicte polític entre Catalunya i Espanya. No el solucionen. Per això nosaltres volem l'amnistia. Per això aquesta placa diu a tots els represaliats d'ahir, d'avui i de demà, perquè això continua. Això continua. Mireu, jo he sortit de la presó tant d'esquerres com abans, tan independentista com abans, tan republicana com abans i molt més feminista. Què vull dir? Que els que hem estat a la presó no ens ha fet canviar les nostres idees. Nosaltres continuarem lluitant exactament pel mateix. Exactament pel mateix. Per una Catalunya lliure i republicana. Continuarem lluitant. Evidentment, la lluita no serà fàcil, no ha estat mai, sabíem que no era fàcil. Ara hem après. Malgrat tot hem après. Hem après moltes coses. I això ens ha de servir per al futur. Hem après que l'estat espanyol és capaç de reprimir fins a les últimes conseqüències. Hem après que la Unió Europea no ens ajudarà. I hem après que hem de ser més forts i anar més junts que mai. Jo crec que això ens ha de servir per al futur. I crec, a més, que els catalans del sud tindrem més forces que mai per lluitar, perquè sabem que aquí en el nord tenim els nostres companys, els nostres amics i que sempre ens ajudaran. Per tant, a lluitar, endavant i aconseguir el que tots volem, la República Catalana. Moltes gràcies. Visca la Carme Forcadell, presidenta del Parlament de Catalunya.
Gràcies a tots els participants, gràcies a tots aquests que han fet possible aquest acte. La diada no s'acaba aquí. Sou tots convidats a assistir a les conferències sobre la figura de Quico Sabater, al cinema